Bona tarda a tots. Jo voldria donar-li les gràcies a la Natàlia, que en aquest moment, a part de tot el seu currículum professional de vela, avui està aquí en representació de la Federació Catalana i suposo que és un dels primers actes que fas com a representant de la Federació. Per tant, moltíssimes gràcies per la teva estada aquí amb nosaltres i agrair-li també al Miquel, com a comodor del club, que també estigui avui amb nosaltres. Jo espero que els que heu participat en aquest campionat de la classe Estel us hàgiu trobat bé, que us hàgiu trobat com a casa. Està clar que la Mònica ja ens ha dit que ella havia entès que el seu equip ho havia fet bé. Jo espero que així també hagi sigut i que per tant vosaltres us hi hàgiu trobat bé. I bé, jo anava a dir-li que volia donar públicament la notificació i l'agraïment que la Natàlia s'hagi incorporat junt amb el reste de l'equip a la nova direcció de la base nàutica del club, però ella ja una mica s'ha fet la seva pròpia presentació de l'equip i d'alguna forma dir que la Mònica la tenim entre nosaltres és un goig, és per nosaltres, pel club, un honor poder comptar amb la seva saviesa i amb la seva professionalitat en tirar endavant la base. Però de totes maneres també tinc que dir moltes coses de la Mònica. Jo tampoc no val la pena que en digui moltes perquè totes les sabem i ella en el fons és una noia que s'ha preparat en el nostre club, que és una noia de casa i per tant hem incorporat a la gent de casa per tirar endavant el nostre esport. Dit això, jo també voldria dir-vos que estic encantada que s'hagi fet avui aquesta classe Estel, una classe que d'alguna forma s'ha iniciat i és genuïna del Maresme. Per tant, us dono les gràcies per haver participat, malgrat només hi ha 3 premis, però tot i amb això, els que no teniu premis, gràcies per haver-hi estat. Jo us encoratjo que continueu tirant endavant aquesta classe, que és nostra, que és del Maresme i que cal que entre tots fem un esforç perquè es vagi desenvolupant i que cada vegada sigui més nombrosa i tingui més participació. I dit això, passo a donar ja els premis i moltíssimes gràcies per la vostra participació en el club.